La indústria 4.0 comportarà una nova forma de produir que donarà resposta a les principals megatendències que ens afecten a tots de forma global. Les tecnologies disruptives, com la robòtica, la intel·ligència artificial, l'internet de les coses i la impressió 3D, són els elements tècnics que fan possible la transformació de la indústria. L'envelliment de la població invertirà la piràmide poblacional i la deixarà amb un alt nivell de dependència. A més, els treballadors arribaran a les empreses amb capacitats diferents, més educats en camps creatius i científics. La pressió que el canvi climàtic exerceix sobre el planeta ens obligarà a plantejar la producció com un procés sostenible. Les fàbriques hauran de ser prou flexibles per adaptar-se al desig dels clients de participar en el procés productiu. La fàbrica 4.0 serà un espai de convivència entre persones i robots. Mentre els robots s'encarregaran de dur a terme les feines físiques i rutinàries, les persones s'ocuparan de les tasques creatives, les feines tècniques i les que requereixen un alt nivell d'intel·ligència emocional. La robotització de la fàbrica augmentarà la velocitat de producció, disminuirà els errors i permetrà la personalització dels productes. Els robots no només es comunicaran amb les persones, sinó que gràcies a l'internet de les coses i a la intel·ligència artificial també ho faran entre ells. El model de producció serà responsable, tant per l'ús racional de recursos i el rol important de les energies renovables, com per l'aprofitament de les parts i components dels productes produïts. La flexibilitat a les fàbriques facilitarà l'adaptació de la producció a les exigències de la demanda. Això permetrà l'ajustament automàtic segons el volum demandat, però també segons les necessitats específiques de cada client, fent-lo així partícip del procés de producció.